Ens fas tard, no hi ha temps. Un golem amb un rellotge, una nida. Quin jardí més meravellós! Per poder decidir què fer i on anar, primer has de saber qui eres tu mateix. Segons la teua elecció, arribaràs a un lloc o a un altre. L'home del temps s'ha enfadat amb nosaltres. El temps està parat i sempre són les 6. Hora de berenar. Tots estem bojos. La reina vol tot de color roig. Si no és així, ens tallarà el cap. Que li tallen el cap! Soc innocent! Que se'n vaig, que si li tallen el cap a tots es quedarem sols. Passa-me-la!